carrers de Valldoreix s'han omplert de màgia i il·lusió per rebre els Reis Mags d'Orient. Grans i petits han sortit a acompanyar les 15 carrosses de la comitiva màgica que ha comptat amb el suport de les entitats valldoreixenques. Durant la cavalcada, a la plaça Maria Sabater, hi ha hagut xocolata calenta i activitats pels més petits, acompanyats per música en directe. Després de realitzar l'ofrena en nen Jesús, els Reis s'han dirigit al públic, acompanyats del president de l'MD de Valldoreix, Josep Puig, que s'ha felicitat pel regal que han fet els Reis a tots els valldoreixencs. També hem de donar les gràcies als Reis per una cosa molt important que ha passat a Valldoreix, que ha sigut que els Reis d'aquest any, en comptes de portar, s'han endut, i s'han endut les torres d'alta tensió. I això sí que ha sigut un èxit, i gràcies als Reis també. I tots els nens tenien molt clara la seva carta als Reis. Un cotxe. I un mòbil. La PlayStation 3. Triacefa. Unes planxes de cabell. Jocs per la Wii. Material pel col·le. Per Reis he demanat un mòbil i una gorra. Mitjons i jocs. Jo m'he demanat una tele. Jo jocs per la consola. Els tres Reis Mags han escoltat a tots els nens que els han volgut donar la carta en persona, els han explicat quins eren els seus desitjos i s'han pogut fer una fotografia d'aquest moment tan especial.